cago en el motim de l'Hespèria i la mare que els va parir a tots, tu. Si pillo el paio que m'ha enganxat aquí el xiclet, t'asseguro que li enganxo la punta a la cigala, home, l'hauran de sondar per poder pixar. I per què ha de ser un tio? Popescu, no m'encenguis, No m'encenguis, que ja vaig prou calent, Home, només ho deia per... No, és igual, home. Si és una dona és el mateix, ja té diafragma nou. Hòstia, haurà de venir el Nacho Vidal amb el taladro per inserir... Hòstia! Mare que em Me cago en el gos i tota la seva camada. L'enxampo estarà fent un iuiui fins la setmana que ve. Hòstia, la mare que et va matricular, Romerito, tio. Hòstia, però d'on surts, nen? Ens has cardat el susto de la meva vida. Em veia sopant amb Déu. Però d'on surts d'aquesta manera? De quina manera? Collons, però no t'has vist, tio? Així vestit amb el xubasqueiro de pito aquest i amb aquest atretzo que sembla que surtis d'una pel·li de terror? Vaig vestit de feina, jo. De feina? Però, nen, de quina feina? Hòstia, si sembla que vinguis a caçar vampirs. Ho dius per aquest? Collons, per això i per tot l'atretzo que em portes, fill, però on t'anem amb aquest ram? Hòstia, tu pensa en mi la visió que jo he tingut? Hòstia, tio, que m'he ginyat a sobre. Hòstia, m'he fet un pop cross als gallumbos. Hòstia, me'ls hauré d'anar a canviar. Bueno, Noi, què vols que t'hi digui, tu? Va, que tinc 20 minuts abans de la neu us en pau. Que cada dia duren menys els funerals, hòstia. Hasta els morts tenen pressa. Ja t'ho juro. Ara, els morts deixa'ls estar, tu. Aquests ja tenen la feina feta, ara els que l'hem de fer som nosaltres. Bueno, com diuen allà, el nom es dona per acomiadar. Ja t'ho ben juro, tu. No és pas com abans, això. Aquella formalitat, aquell negre rigorós, tu. Tothom fent cua per donar el parabien a la família. Sí. I ara, mare de Déu, abans tenia temps de sortir i fotre'm uns callos amb ratafia i sifon que sortia cantant Viva el rei, tu. Hòstia, no siguis animal, home. El parabien no. Es diu el pèsam. Ai, Hansi, he enterrat cada fill de puta que ja et ben asseguro que la família l'únic que podia fer és donar les gràcies per aquest cop de sort. Doncs per mi que són els capellans. Que com que en queden pocs, s'estressen. No hi fotis conya, tu. Que avui aquí a Santa Carme tinc 3 bolos seguits. Collons, Romerito, però on em vas amb tota aquesta parafernàlia? És el que dic jo. Avui en dia vas a un enterro i, hòstia, surts que sembla que t'hagi tocat la rifa. Hòstia, fes-me un favor, Romerito, hòstia, m'estàs traient la set i les ganes de fumar. Treu això d'aquí, hòstia, m'està agafant un ioio de collons. Estàs carregat de manies, tu. Haguessis de remenar els morts com jo, que més d'un l'he hagut de treure ombros per l'escala. Com si fos un torero. No, més aviat com l'amic borratxo que acaba de vomitar la pitrera d'una gogó i que els macarres busquen per hostiar-lo. Hòstia, tio. Sort n'hi ha que hi ha gent com tu per fer aquesta feina. Si l'hagués de fer jo, a mi ja m'haurien enterrat. Sí, mira, hi ha d'haver gent per tot. Sort n'hi ha. O sigui, i perdona una pregunta, i els veïns què hi diuen quan els hi passegeu el fiambre allà per l'escala? Hi ha de tot. Hi ha les beates que comencen a resar el Déu Salve Maria, hi ha d'altres que diuen adéu com si res. I em vaig trobar un despistat un dia que diu: «Ei, senyor Feliu, ja heu tornat a veure, algun dia aquesta ampolla us fotrà mal!» Bueno, i per fi m'explicaràs per què has entrat amb tot això als dits? Aquestes caixes dels morts dels xinos, home, tu. Que la gent va per preu i que al final s'acaba desenganxant tot, que no arriba ni al ninxo. Els xinos? M'estàs dient? Què vols dir, que els xinos també fabriquen... Collons, esclar! Aquests grocs ho foten tot, tu. Si vols, hasta et fabriquen el mort. Només els hi has de donar les mides, tu. Doncs això, tu, que anàvem aquí, traiem el taüt de dintre el Ferrari mortuari i que se'ns ha desenganxat tot. I corre cap a enxampar-lo, tu. Collons, un fill de gossa pataner que quan ha vist la creu l'ha agafat amb la boca i ha començat a córrer, que hasta el fetge he tret de la boca, tu. I? Collons, que fins que no s'ha parat i no ha vist que això no era comestible, doncs l'he hagut de perseguir, tu. Sí, però una pregunta, Romerito. Ara bé, els hauràs de tornar tot això allà dins, no? Ja pots comptar. Una vídua sense fills, tu. Que si treus el cap a l'església veuràs només relíquies. Ja has vist que no guipen res. Clar, però algú deu haver de pagar l'enterro, no? L'ocaso. Aquests vells som molt provisors, tu. Ho deixen tot tancat. I si no?
Sí, no, al congelador. El congelador? A l'hospital, pels estudiants d'anatomia, saps? Tot i que ara ja no en volen, perquè diu que hi ha overbooking, tu. No fotis. La crisi, tu, la puta crisi, que no hi ha ni diners per enterrar-los. I porten a l'avi al desguàs. I després encara diuen que foten un servei a la ciència. Hòstia, l'ocaso. Jo no l'he pegat mai. Perdona, Romerito, em permet? Oh, i tant, fes el que vulguis. A la Maria Àngels, les seves amigues del parxís, hòstia, en maten una i en compten 20. Collons, quina mala llet que hi ha pel món. Per què? Que no és que quan se n'elimina una en comptes 20. S'ha perdut el respecte, tio. Ja t'ho juro. No, home, no. Passa que els del casal d'avis el que fan és desdramatitzar la mort. Clar, és veritat, amb això tens raó. Això ara s'ha posat de moda. Jo conec un paio, un escriptor que es diu Marc... Bueno, no vull dir el nom. Hòstia, doncs aquest paio, tu, es va lligar una jaca, però bueno, cosa fina. Total, que el tio se la lliga i al cap de res s'entera que li dictaminen càncer. Càncer de... Bueno, és igual, no vull dir quin càncer. Hòstia, doncs el tio va i se li declara, genoll a terra, amb l'anell a la mà i li diu a la jaca, carinyo, tu vols ser la meva vídua? La meva vídua! Oh, collons, quina manera de proposar matrimoni, no? Collons, humor negre. Com el sutge. Tu, que s'ha fotut tard i ja deuen estar repartint les hòsties i encara no he begut res, tu. Vinga, doncs que no sigui dit que marxes de casa sense prendre res. Tu, home. No porto massa suelto, em sembla, tu. Què tens? Això. Bueno, de moment ja anirem fent. Em duta tot això, nen, que em fot un iuiu. Tu, ara què penso? Posa'm una bossa de ganxitos, que tinc 3 bolos i després encara haig d'ajuntar els ossos de la Remei amb els del seu home i no tindré temps per callos, va. Això t'ho contaré a part, eh? Molt bé. Doncs Vinga, vinga. adéu. Apa, rei. Adéu, Romerito. Adéu. Ganxitos! Ah, quin iui, hòstia, he de fer aquesta feina. Se m'ha com remogut l'estómac. Fes-me el favor, passa'm el drap per aquí, però pesco que no me... Em sembla que hauré de vomitar. Ja em trobo millor. Ves.